J. Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Gandia domestica el barran de Beniopa per a mitigar el risc d'inundacions i aprofitar-lo com a espai verd. Les obres de l'IES Jaume II el Just i el Col·legi Sant Miquel de Tavernes s'iniciaran el proper curs escolar. El socialista José Manuel Prieto presenta la candidatura a l'alcaldia, mentre que la resta de partits mantenen la incògnita. Amb una inversió propera als 3 milions d'euros, procedents en la seva pràctica totalitat als fons Next Generation, Gandia iniciarà una reconversió de les àrees no urbanitzades del barranc de Beniopa per a dotar de majors espais verds i eliminar la degradació riberenca, de manera que es possibilite una renaturalització del llit i de les condicions més òptimes per a mitigar possibles inundacions. Este projecte comprèn a més l'obertura d'un corredor verd que unirà tot l'entramat des de l'antic dipòsit d'aigües potables de Beniopa fins al Grau de Gandia. Les ajudes han estat aprovades per la Fundació Biodiversitat, que depèn del Ministeri de Transició Ecològica. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha posat en valor esta inversió, que assegura que és estratègica per a la ciutat i que defineix el model de municipi que es pretén desenvolupar per al futur. La intervenció suposa la creació de bases de laminació en algunes zones concretes del barranc de Beniopa, com en l'àrea del depòsit d'aigües potables i també després de passar a l'àrea industrial d'Alcodar. En l'enclavament del depòsit de Beniopa no sols es crearà un parc inundable, sinó que s'eliminarà la vegetació invasora, principalment canyes. L'eliminació del canyar i la plantació d'arbres compatibles amb els boscos de ribera es durà a terme també en la resta del tram fluvial, que queda fora de l'àrea urbana. Fer un corredor verd, biològic, al llarg dels 2 quilòmetres de barranc de Beniopa. Connexió verda amb el Grau i unió de la trama urbana. Si hi ha una connexió que tot el món identifica en la carretera del Grau, que és una connexió ciclopeatonal i per al trànsit, parlem d'una unió verda que defineix un model de ciutat, defineix una manera de fer les coses i dona un sentit de projecció estratègica a la unió de totes les trames urbanes, però fonamentalment dels dos nuclis a través de la millora del barranc de Beniopa. La delegada de gestió responsable del territori, Alicia Izquierdo, ha indicat que el projecte de Gandia ha estat el que ha obtingut la màxima puntuació de la Fundació Biodiversitat i que ara començaran les reunions amb els veïns i afectats per a que coneguen en què consistirà el desenvolupament d'aquest projecte. El que nosaltres volíem com a govern de la ciutat, sobretot el que buscàvem dins d'aquestes ajudes, era reduir el risc d'inundacions mitjançant solucions que es basaren en la natura. Estem veient en els últims temps la problemàtica que estem tingut, no? dels vendavals, de les grans pluges o fins i tot dels desastres naturals que van aportant el que és la successió dels fets del canvi climàtic. I nosaltres volem tindre una ciutat també protegida, que protegisca la seva ciutadania. Amb aquesta intervenció en el barranc de Beniopa es pretén evitar el taponament que existeix en cas de fortes pluges i permetre un millor drenatge de l'aigua procedent de Marxuquera. L'assessor de Medi Natural de Gandia, Daniel Muñoz, ha explicat que els terminis d'execució dels treballs són molt rígids, per la qual cosa l'obra haurà d'estar conclosa a finals de l'any 2025. I per tant, tenim que actuar a l'entrada del poble de Beniopa, quan encara no està el barranc formigonat, quan no està rigiditzat en un cauce, no, de formigó, i també podem actuar una vegada eixim del barranc. El Museu de Belles Arts de València, el MUBAP, i l'Ajuntament de Gandia presenten l'exposició Realisme Barroc en el Museu de Belles Arts de València, que podrà visitar-se a la Casa Marquès de González de Quirós fins al proper 1 de novembre, com a culminació de l'any jubilar en honor a Sant Francesc de Borja. L'eix vertebrador de l'exposició, composta per 25 obres incloses a les col·leccions del Museu de Belles Arts de València, és el naturalisme en la pintura religiosa i les raons que van motivar que a València aquesta opció estètica es mantingués vigent fins a finals dels 600, període que coincideix amb la santificació del quart duc de Gandia, elevat als altars el 1671. Aquesta exposició, en una versió estesa, es va exposar ja en el Museu de Belles Arts de València i ara recala a Gandia per a contextualitzar una de les figures capitals del segle d'or espanyol, Sant Francesc de Borja. Estic convençut que també a través de la bellesa i la qualitat de les obres que s'exposen en aquesta obra de realisme barroc podrem conèixer un poc el millor del nostre passat, que és l'única manera d'entendre on estem i sobretot saber cap on volem anar. S'ha demostrat també la nostra història i els nostres arrels, i no crec que hi hagi una millor manera que usar els fons riquíssims
de la principal pinacoteca de la Comunitat Valenciana, que és el Museu de Belles Arts. Cal assenyalar que la mostra Realisme Barroc posa a la disposició del públic una excel·lent producció del barroc mediterrani i convida el visitant a reflexionar sobre la cultura visual del segle XVII. Algunes de les obres que es poden veure són llenços de Nicolás Borràs, José de Rivera, Jacinto de Espinosa, Francisco Ribalta i Miguel Marc. L'actual secretari general del PSPP-PSOE de Gandia, José Manuel Prieto, ha anunciat la seva candidatura de cara a les municipals de maig del 2023. Prieto ja va indicar al seu dia la predisposició per ser nomenat cap de cartel en una plaça tan important per a socialistes com és Gandia, encara que ara és quan es formalitza les seues intencions. Amb això, José Manuel Prieto compleix els estatuts del partit que establien que ahir expirava el termini per demanar primàries, sense que s'hagi presentat cap altra alternativa a la candidatura de l'actual alcalde de Gandia. Sí, ja sóc oficialment el candidat del meu partit. Jo ja vaig manifestar que volia presentar-me al procés d'eleccions primàries. Finalment el partit ha determinat unes normes. En les normes els alcaldes de les ciutats de més de 20.000 habitants, si manifestem el nostre desig d'optar a la reelecció, jo volia optar, i si l'agrupació en el 50% més una de les firmes no plantejava una opció contrària, que no l'ha hagut, doncs, bueno, això ja me converteix formalment en candidat. Els temps electorals no són els temps dels ciutadans. Jo crec que hem d'anar amb molta cura amb les campanyes electorals. Les campanyes electorals són per a fer propostes, no per a fer exhibicions de cap opció partidària, i el que en aquest moment se necessita és tots els esforços per a gestionar, treballar molt dur, treballar molt intensament. I sobre aquest acte de formalització de la candidatura del socialista, el Partit Popular de Gandia ha criticat que el PSPB utilitzi el despatx de l'alcaldia per a un acte, diuen, propagandístic i electoral. Els populars han denunciat que els socialistes organitzen un acte de partit al despatx de l'alcalde, utilitzant així espais i recursos públics per a benefici personal. El PP considera que amb aquest fet José Manuel Prieto ha perdut el respecte per la institució en celebrar, diuen, actes polítics del PSOE dins de la casa de tots com és l'Ajuntament. I respecte al candidat dels populars a Gandia, tot apunta que el nom es desvelarà molt prompte. El Partit Popular de la Comunitat Valenciana va marcar com a data el 9 d'octubre i el procés arrencarà amb la constitució del comitè electoral local, qui serà l'encarregat de rebre les candidatures, debatre-les si n'hi ha més d'una i elevar la proposta tant al PP provincial com al regional, que ha de donar el vistiplau. Pel que fa a les candidatures, Víctor Soler ha confirmat a Ràdio Gandia Ser que presentarà la seua i ho farà una vegada es constituïsca aquest comitè. Això sí, és possible que no siga l'única i Soler tinga en aquesta carrera electoral un rival amb qui hagi de pugnar per liderar la candidatura del PP de Gandia. Mentrestant, a Compromís per Gandia també segueix la incògnita, atès que és una coalició i hi ha diverses formacions polítiques les que s'han de posar d'acord. Per part d'Iniciativa, l'actual alcalde, Josep Alandete, ha reiterat la intenció de presentar-se per a ser el candidat a l'alcaldia. Això sí, ha incidit que li agradaria ser l'elegit en primàries obertes, que és el procés que demanen des de la seva formació. Si hi ha acord entre les executives de les formacions, el nom del candidat es desvelarà el mes de novembre, però si no hi ha consens, caldrà esperar uns quants mesos més. De moment, és evident que hi ha una guerra interna, un fet que se sustenta en afirmacions com la d'una històrica d'aquest partit, Laura Morant, que demana un procés democràtic i lamenta que els que van perdre les primàries el 2019 no siguin capaços, diu, de passar pàgina. Ja hi ha data perquè arrenquen les obres del nou Institut Jaume II el Just de Tavernes, o almenys ja sabem que el pròxim curs els estudiants el començaran en unes aules prefabricades. Una situació que deriva perquè el nou centre s'ubicarà al mateix lloc que l'actual i per això caldrà la demolició de l'Institut. L'Ajuntament de Tavernes i la Conselleria d'Educació han reafirmat la planificació acordada el desembre de l'any passat i les dues parts han pactat els terminis per a dur a terme la execució de l'obra. Recordem que l'actuació al Jaume II el Just està inclosa al pla edificant i compta amb una inversió de 12 milions d'euros, una de les de major quantia de tota la Safor. Les aules prefabricades s'instal·laran als terrenys que ha proposat el consistori i la conselleria es farà càrrec del lloguer i muntatge d'aquestes instal·lacions provisionals. Per la seva banda, l'Ajuntament condicionarà els propers mesos els terrenys municipals i realitzarà les connexions necessàries per a serveis d'àudio, llum o telèfon. A l'hora que s'executen les obres de l'Institut, també s'actuarà al CEIP Sant Miquel, una remodelació i ampliació d'aquest col·legi amb una inversió de 4 milions i mig d'euros i que també obligarà els alumnes del centre educatiu a iniciar el curs 2022-2023 a unes aules prefabricades que s'ubicaran al mateix lloc que les dels alumnes de secundària i batxillerat.
Som colors, som emocions, som la pell que habitem. Esa és la idea que ha inspirat a l'equip de l'estudi Guana en el seu disseny per a una perfumeria en Madrid i que ha sigut elegit com el millor en els Premis de Disseny d'Espai Interior de Los Ángeles. I els parlem d'aquest equip perquè una de les seues components és de Gandia. Ella és Esther Mengual i segueix, junt als seus companys, arreplegant premis dins i fora d'Espanya amb uns dissenys d'interior trencadors, originals, i que van més enllà en voler crear emocions i sensacions a les persones que entren a aquests espais. Un bon exemple està en el disseny que ha rebut este premi en Los Ángeles. Es tracta del treball realitzat per a dissenyar el complex de la cadena de perfumeries Primor en la plaça Callao de Madrid. Un espai que convida a un viatge per les emocions i que atrau les mirades en cada racó. Una barreja de colors, textures, línies, creant un univers de sensacions gràcies a un disseny que transforma un espai. Ja és completament oficial, i és que el grup Radio Gandia i el Units pel Bàsquet Gandia es tornen a juntar per continuar creixent. I és que Telesafor emetrà tots els partits de Lliga EVA que el conjunt dirigit per Alejandro Mesa dispute en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia des de que comence la Lliga EVA a partir del 8 d'octubre. La televisió líder i el millor bàsquet junts de nou per aportar a totes les cases la emoció de l'esport, la emoció de l'Units pel Bàsquet Gandia en Lliga EVA. Jesús Ginestar, vicepresident de l'Units pel Bàsquet Gandia, i Pablo Peralta, membre del Consell d'Administració de Radio Gandia, han signat l'acord que portarà a totes les cases de la comarca de l'Asafor a través de Telesafor i a tots els hogars d'arreu del món a través de l'streaming de telesafor.com i tot amb la millor definició amb HD tots els partits del pavelló del Units pel Bàsquet Gandia en Lliga EVA. Sí, ja portem diversos anys junts i com diu el nostre lema, xus queixem, i en companyia de Telesafor estem molt a gust de els mitjos que esteu col·locant a vosaltres, la repercussió que esteu donant, i nosaltres volem aportar l'espectacle. Vosaltres doneu les imatges i vosaltres l'espectacle i estem molt contents. Sí. Hot Air Night ha patrocinado el informativo de Telesafor.